or it can crash. Be water, my friend. Nou BMW X3. T'agrada conduir? El primer, l'únic, Calgonit Quantum. El que és millor del nostre detergent, de la nostra Powerball, del nostre gel, sense embolcall. La pols de Quantum elimina la brutícia, la Powerball acaba amb les taques i el gel garanteix una brillantor mai vista. Quantum, per una brillantor insuperable. Calgonit, l'únic recomanat pels principals fabricants. Vols un cotxe de debò? Desperta! Ara tens un Fiat Grande Punto amb 95 cavalls per 95 euros al mes durant els 2 primers anys sense entrada. Nou Fiat Grande Punto, ara amb 2.000 euros de descompte. Descobreix Pronto Plumero Atrapapolvo. El seu capçal de fibres extra llargues arriba fàcilment a tots els racons. La pols ja no es pot amagar enlloc, perquè les seves fibres ultraesponjoses i flexibles l'atrapen on sigui. Pronto Plumero Atrapapolvo. Atrapa la pols i els al·lergògens comuns que hi ha a la pols de la llar. Nou forn de parets Siemens amb elevador automàtic. La flexibilitat no havia estat mai tan divertida. Nou Opel Zafira, el monovolum compacte de 7 places, líder en vendes. I aquest mes tens un Zafira des de 16.100 euros. Des que soc del 3C, m'estalvio fins al 50% amb teatre, concerts... Això són descomptes. Els socis del 3C tenim programa de ràdio, de tele, una web, una revista. Això és estar al dia. El 3C et dona accés a concerts exclusius, a preestrenes de cine, de teatre... Això són ofertes exclusives. El teu club de cultura és el 3C. Fes-te'n soci. Loto Catalunya els ofereix els resultats d'avui del trio. Loto Catalunya, la sort al teu costat. D'acord, no hem fet gaire per les gàrgoles premedievals, però hem posat el Kalos 1.2 SE amb 5 anys de garantia a 40 euros al mes el primer any i 108 quotes de 100 euros. I sense entrada. Quina gran obra! Ara, amb Skip, pots aconseguir mòbils com aquests amb 30 euros en trucades. Skip, perquè embrutar-se és bo. Millora de la freqüència de pas. Noves línies de bus. Prolongació de línies ja existents. Noves línies de bus del barri. Barcelona estrena 215 busos nous, renova la seva flota i la fa totalment accessible. Tots movem Barcelona. Aquest dimecres, Catalunya decidirà el seu futur polític pels pròxims 4 anys. Volem saber, minut a minut, com serà i com ens afectarà aquest futur. I com fem sempre, els explicarem tot el que passi a les eleccions al Parlament de Catalunya d'una manera pròxima i plural. Els primers sondejos, els resultats oficials i les primeres reaccions. Eleccions al Parlament. A TV3, dimecres a la nit. Cada diumenge, amb el Rasca Jove del periòdico, rasca i regal immediat. Diumenge, una nova targeta. El periòdico t'ofereix 30 minuts d'informació.